Sotallamps i trons, un programa de Taico Meteorologia, amb el mecenatge de la Fundació DAM i la Fundació Conservatori Liceu. Tots els diumenges a la 1 de la tarda. Sotallamps i trons, el programa de música clàssica d'Alfred Rodríguez Picó. Vull explicar-te res una cosa que em passa a mi, personalment, i és que la música és molt important, molt, molt, molt important al llarg de la meva vida, i m'ha canviat fins i tot a vegades maneres de comportar-me. O, per exemple, abans d'una reunió de feina o de la presentació d'un concert, que per sort he tingut l'oportunitat de presentar concerts, que estàs una miqueta nerviós, que estàs una miqueta tens, em poso un determinat tipus de música i et canvia. Et canvia i vas més segur de tu mateix, o abans d'un examen, o abans... És a dir, la música el que pot fer és canviar-te la teva forma de comportar-te a partir d'aquell moment, perquè transmet unes sensacions molt diverses, d'alegria, d'excitació, de pena, etc. No? Tu què creus d'això? Jo estic totalment d'acord amb tu. Penso que la música és un canal que va directe cap a les entranyes i que si t'agafa en el moment correcte... De fet, un saxofonista que es diu Walter Smith III, que és una gran llegenda del món del jazz, i que, bueno, encara toca i vull dir que encara és ben bé al mig de la seva carrera. Té una frase que va dir alguna cosa com que cada música té el seu moment en el dia.